Era un dia assolellat i tranquil al riu Túria. El sol enlluernava i els ocellets cantaven feliços. Un conill torna del seu passeig al seu cau, quan se sorprèn al veure a un ocell. Quan arriba al seu cau, un conill xicotet ix i li fa una salutació. Prop d'allí, uns excursionistes estan recorrent la muntanya. Uf, em fa mal els peus. Portem més d'una hora i mitja caminant i encara ens falta un bon tros per arribar al riu. Però què dius? Si estem gaudint moltíssim. Això és molt bonic. Va, pareu de queixar-se i continueu caminant. Encara ens queda un bon tros. Quin olor fa? Sembla cremat. No noteu l'olor? És de veres! Foc! Foc! Treu el mòbil i crida al 112. Bon dia, esteu cridant al 112. En què podem ajudar-vos? Hola, estem al riu Túria i hi ha un incendi. Necessitem ajuda. S'està cremant el bosc. Mentrestant, el foc avança molt ràpid, les branques es trenquen i els ocells escapen del lloc. Per fi arriben els bombers i comencen a tirar aigua per apagar el foc. La bombera pregunta: Esteu tots ací? Vos trobeu bé? Nosaltres estem bé, però apura't, hem de salvar els animals. El foc ho destrueix tot. Aquest lloc ja no tornarà a ser el mateix. Quina llàstima! No tornarem a gaudir d'aquesta meravellosa natura. El conill sap que molt prop d'ahir es troba el seu cau, on estan els conills xicotets. De sobte, el conill ix corrent i saltant. He de fer alguna cosa per a salvar el nostre hàbitat. Jo sé on està la clau que obri la caixa màgica d'on torna el fil verd a brotar. Quan el conill troba la clau, guia els bombers fins a la caixa màgica. La bombera obri la caixa. Tots estan al voltant impacients. De la caixa ixen fils verds poderosos en totes les direccions. A poc, la natura comença a reviure. Tarda 6 o 6 anys en tornar a ser tan bonica com era. Pot ser un dia la clau que obri la caixa màgica no es trobe i entonces, què farem?